vam presentar una nova iniciativa a les Illes Balears. És una nova associació sense ànim de lucre que es diu Cors Solidaris i està destinada a crear un banc d'aliments per ajudar la gent que en aquest moment de crisi no arriba a la fi de mes. La nostra idea és repartir tant aliments frescs com aliments perdurables. D'aquesta manera, la gent obtindria una alimentació equilibrada i completa. A la vegada, també volem posar en marxa alguns tallers de reciclatge de roba i petits objectes usats, de manera que li donarem una nova vida creant noves peces de roba i petits mobles i articles de decoració. Amb tot això, crear una major consciència social entre la gent d'aquí de Mallorca. En aquest moment, la nostra labor principal és donar-nos a conèixer, captar socis, actualment són més de 300, i recaudar fons per poder dur en terme la nostra labor. Necessitant principalment, estem treballant fortament per aconseguir un local. Vull aprofitar aquesta oportunitat per fer una crida a tota la gent de Palma, que si qualcú té un local disponible, com jo qualcú que entengui qualcun, que es posin en contacte amb nosaltres si estan interessats en cedir-lo per poder dur a terme la nostra labor. Podeu també enviar les vostres donacions a qualsevol oficina de la nostra, donant compte en nom de Cors Solidaris. I ja per acabar, doncs, agrair-los a tots, necessitem ajuda per ajudar-me. Gràcies. Gràcies.